El derbi vallesà no ha estat favorable pels interessos del Club Natació Terrassa, després de perdre l'àrea olímpica per 8-12 davant el segon classificat, el Club Natació Sabadell. Els homes de Dida Covacho es mantenen en quarta posició, empatats a 35 punts amb el Mediterrani, que és cinquè. El partit va dur els sabadellencs a tancar el primer quart amb un contundent 1-4, on Blai Mallarac, Fran Valera i Stefan Vidovic van fer els tres primers gols. Jordi Chicom va retallar distàncies, fent pujar el marcador a 1-3, però Aberca va fer el 1-4. De mica en mica el resultat s'ajustava. Novament Chico retallava distàncies amb un 2-4, però poc després Valera disparava al 2-5. Perica s'encarregava del 3-5, però Aberca i Bustos s'allunyaven fins al 3-7. A les portes del descans, Bargalló baixava la diferència amb un 4-7. El tercer temps va fer pujar el marcador amb 3 gols pels terrassencs i 2 pels de Sabadell, gràcies a Bargalló, Pericas i Alarcón. La recta final del partit s'encarava amb un 7-9, on encara hi havia possibilitats pels de Terrassa, però Valera va fer el 7-10. Alarcón situava el 8-10, però Berca i Mallarac sentenciaven amb el 8-12 final.